Acabo molt content de les missions, crec que ha sigut pata negra, tots els recorreguts, començant pel de Cap de Creus. Tota l'estona el mar és molt present, és un recorregut brutal, l'organització ha estat molt bé. Llavors hi havia la de Vallter, que era alta muntanya. Nosaltres considerem que les curses de muntanya tenen que ser curses amb molt més desnivell que quilometratge, per llocs el més natural i per canals el més salvatges possibles. La Serra del Callaràs és una serra desconeguda per molta gent. Amb un poble com és la Pobla de Lillet, totalment entregat. M'ha encantat, la veritat és que és sorprenent el recorregut. Una carrera per repetir, a recomanar. Y bueno, al final hemos decidido llegar juntos y cerrar un día bonito. És una cursa que us la recomano, l'any que ve l'heu de marcar al calendari.